prou de fer-nos mal. La propera víctima pots ser tu. Expressa el teu dolor i denúncia. Per què ell o ella ha de patir? Si vas a fer mal, pensa si això t'agradaria a tu i deixa viure. Aparta't del seu camí abans de perjudicar. Recorda els mals moments que haveu passat. La vida continua i cada un ha de seguir el seu camí. Tots tenim dret a ser feliços. Segueix i des del més profund desitja que ell o ella et trobi goig. No desitges que l'odi et faci fer alguna cosa del que després et penedeixis. Evita que els mals records et portin a accions nefastes. No li privis de la vida. Necessita existir i gaudir en llibertat. Dóna valor a la teva subsistència, no als maltractaments, abusos, assetjaments i assassinats.